J. Hernáiz patrocina este informatiu. Arturo Torró compareix davant l'Audiència Provincial pel cas Comarques Centrals Televisió. Fluyo, un slip capaç de detectar malalties o els dies més fèrtils de la dona. Este matí ha arrencat en la secció segona de l'Audiència Provincial de València el judici contra l'exalcalde de Gandia, Arturo Torró, així com contra un empresari. Els dos estan acusats dels delictes de malversació de cabals públics i frau en les adjudicacions. Els fets que es jutgen es van produir durant el govern del PP i afecten a la mercantil Comarques Centrals Televisió per l'abonament de 480.000 euros de manera indeguda. A les portes de l'Audiència Provincial, Arturo Torró tenia els mitjans de comunicació i assegurava que tot és una persecució política. Confío mucho en la justicia. Este es el Chuy 10 que me porten los socialistas de Gandía y el Chuy 11, no guanyar 10. No tiene por qué no guanyar este. Eso es una persecución política que es la obsesión que tienen, que es va a llevar el mamarán 4 años, la mayoría absoluta que ninguna tret. Entonces, pues bueno, es una obsesión de todo el grupo político de Gandía, pero ya lo saben todo el mundo. ¿Entiendes? Entonces, bueno, yo tranquilo, confío en la justicia y ya le digo, de 10 me porte 10, me queda este. Entonces espero guanyarlo. Segons l'escrit d'acusació del Ministeri Públic, l'exalcalde Arturo Torró, a través de l'empresa municipal IPG, va concebre, va promoure i va assumir l'obligació de pagar a la mercantil que gestionava l'altre processat diverses quantitats de diners públics, malgrat que sabia que no hi havia causa que ho justificara i causant un clar perjudici per a les arques públiques. La Fiscalia sol·licita per a cadascun dels dos acusats una pena de presó de 8 anys. Fiscalia 8 anys, un poquet que moto ja han fet, però bueno, l'home té que fer la pena del telediario, jugant la mateixa partida que estos. Però tranquil, molt tranquil, però ja te dic, en 8 anys ja m'ho porta 10 vegades. Este ja es va arxivar, torna a obrir. Per cert que Arturo Torró ha demanat la suspensió del juí per la reforma de la malversació i la sala l'ha rebutjat. Tanquem un macropont festiu que, encara que ha estat positiu per al sector turístic, no se li ha tret tot el suc que podria haver estat. Pel que fa a bars, restaurants i cafeteries, han treballat a bon ritme, molt més alt que una setmana normal de desembre, per la qual cosa els dies festius sí han tingut repercussió. Però el mal temps d'algunes jornades ha retret la demanda i l'afluència de visitants. Així ho ha explicat José Manuel Navarro, president de Destisafor, entitat que aglutina els hostalers de la comarca. Per cert, Navarro també considera que el fet que tinguem a l'any cada vegada més dies de sol pot ajudar, diu, a fer més llarga la temporada turística. Uns dies festius, els de la Constitució i l'Immaculada, que han suposat a més un cert impuls per als negocis hotelers. No obstant això, el president de la patronal hotelera, Luis Rodríguez de Rivera, ha reconegut que el mal temps ha frenat les possibles reserves d'última hora. Malgrat tot, els hotels que han aconseguit estar oberts estos dies han tingut una xifra d'ocupació propera al 70%. La formació és la gran preocupació del sector empresarial no sols de la nostra comarca, sinó de tota la comunitat valenciana. És una de les principals qüestions que posaven sobre la taula els empresaris en l'última reunió de les associacions comarcals intersectorials que se celebrava fa uns dies al COI i en la que participava FAES, la Federació Empresarial de la SAFOR. A aquesta cita acudia un dels seus vicepresidents, Ramon Soler, qui recordava que un dels grans problemes de les empreses és la formació i la contractació de treballadors. La majoria de les associacions presents en esta trobada insistien en la necessitat de concretar millores en l'ensenyament de la formació professional, amb la finalitat que els alumnes tinguin millors eixides i servisca perquè les empreses es puguen contractar. Els representants empresarials recordaven que ells són els que millor coneixen les necessitats de cada territori. En declaracions a Telesafor, Ramon Soler mostrava eixa preocupació per la formació i cridava a tots els agents implicats a fer un esforç extra. I tinguem un problema de formació, necessitem que els nostres treballadors estiguin formats, que la gent que entra de nou estigui formada i haguem de fer un esforç tots, l'administració i les empreses, per pujar el llistó de la formació, donar a la, sobretot a la joventut, donar-li iniciatives perquè sàpiga el que té que estudiar. I això és un dels grans problemes que tinguem, a part d'altres tants. Per cert, que ja els avancem que el pròxim 23 de febrer Gandia serà la ciutat anfitriona de la trobada Clients Proveïdors de la Comunitat Valenciana 2023, una cita organitzada per l'IBAFE al costat de FAES i amb la col·laboració de la resta d'associacions comarcals, així com la Confederació Empresarial Valenciana i l'Ajuntament de Gandia.
Un grup d'estudiants del Màster d'Enginyeria Biomecànica han desenvolupat un slip intel·ligent que funcionaria junt a una aplicació mòbil que, usant la càmera del dispositiu, pot detectar canvis en el color o la consistència del flux de la dona. Amb aquests paràmetres, l'aplicació informa la dona de qualsevol tipus d'anomalia quant a infeccions, inflamacions, possibilitats de patir càncer, malalties de transmissió sexual o fins i tot els dies més fèrtils del cicle menstrual. Però no sols això, l'aplicació compta amb un apartat informatiu i pràctic que permet a la dona tindre a mà exercicis de ioga per a reduir el dolor durant el cicle menstrual, recomana visitar a un ginecòleg si detecta alguna anomalia i t'ajuda a buscar un o fins i tot disposa d'un racó d'informació sobre salut íntima i un fòrum per a preguntar dubtes. Les joves van viatjar fins a Viena, on es van proclamar campiones del concurs europeu universitari, després de guanyar també el IDEIS A-HEITH de la Universitat Politècnica de València, organitzat de forma anual per José Millet, professor titular d'Enginyeria Biomèdica de la Universitat Politècnica de València i membre de l'Institut Itaca, i els patrons Òscar Morán, d'IDEES de la Universitat Politècnica de València del campus de Gandia, Izan Segarra, enginyer en telecomunicacions, i Daniel Mazo com a comunicador. Aquest concurs està patrocinat per la Generalitat Valenciana, l'Ajuntament de València i l'Ajuntament de Gandia, entre altres entitats, i compta també amb la col·laboració de Safor Salut. Ja fa uns dies, durant la inauguració del districte digital E-Health de Gandia, l'alcalde José Manuel Prieto reconeixia les joves estudiants pel seu recent premi. Una d'elles, Sara Pérez, comentava que estan desitjant que aquesta idea es faci realitat i que ja han contactat amb diverses empreses i entitats interessades. L'Hospital Universitari Francesc de Borja ha inclòs una nova tècnica que millora l'estudi de la infertilitat en dones. Es tracta de la sonoesterosalpingografia, una tècnica que valora la permeabilitat tubàrica en dones amb problemes de fertilitat i avalua la cavitat endometrial. És un mètode de contrast tipus gel espuma no embriotòxic mitjançant ecografia 3D. Es realitza en la pròpia consulta de ginecologia en un temps màxim de 15 minuts, sense llista d'espera i sense que siga necessari derivar a la pacient a radiologia, com amb la tècnica utilitzada fins ara. Entre els avantatges que presenta aquesta tècnica enfront de l'anterior, destaca que té major eficàcia diagnòstica en un temps menor, per la qual cosa pot iniciar-se el tractament corresponent abans i és més ben tolerada per les pacients. També refereix més molèsties tant en la manipulació cervical com en la introducció del mitjà de contrast i evita l'ús de radiació ionitzant, així com la possible al·lèrgia al iode. Enano o cigró són alguns dels insults que reben les persones amb qualsevol tipus de displàsia òssia. I també hem de tenir en compte les dificultats que continuen trobant, per exemple, per no arribar al timbre d'una porteria o als taburets d'un bar. Hem parlat amb algunes famílies que compten amb un membre amb aquest diagnòstic. I diem diagnòstic o condició perquè no es tracta d'una malaltia, com es recorda des de l'associació Abados Alpe. Estela Díaz té 13 anys i de menuda ha patit aquestes burles. Vaig tindre, no me'n recordo, en tercer o en quart, vaig tindre pues, aquestes burles. Me varen pues, la paraula enanisme, que no som aixina, som persones normals. I som persones normals, no som ni enanos, ni garbanzos, ni... res d'això. Les persones amb displàsia òssia solen sotmetre's a operacions per allargar uns centímetres les seues extremitats inferiors. És el cas d'Estela, que reconeix que ha sigut molt, molt dur. Me van allargar tibies i fèmurs, pues ara arribé millor als puestos. Arribé millor als puestos i puc agarrar les coses que antes no podia agarrar. Per allargar, tenen que passar 3 mesos d'allargament. I tenen que tirar amb una rodeta. I clar, això fa mal. Quan te ho fan, no, però després quan passa ja una hora o 2 hores, ja sents el dolor. Claro. I això fa mal. Per a mi ha sigut fatal. Fatal. No ho he passat. Però ja superat, sí. Ha valgut la pena? Ha valgut la pena.
J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.